Estem aquí davant del centre d'atenció primària de la Guineueta, a Nou Barris, un espai que hem triat per fer aquesta roda de premsa, en tant que un espai que durant mesos ha estat significat per la lluita contra les retallades en sanitat i un barri caracteritzat per un potent teixit veïnal i associatiu. Els hospitals públics, l'escola pública i la gent mobilitzada per defensar-los són el millor símbol de la nova república que volem construir. Us hem convocat per donar a conèixer els plantejaments i l'inici de la campanya Independència per canviar-ho tot. La nostra intenció és, entre d'altres, crear un moviment mobilitzador i un estat d'opinió autònom de la dinàmica parlamentària que es concreti en l'exigència d'autodeterminació pels països catalans, en la denúncia de les renúncies o nous pactes que les classes dirigents o l'autonomisme puguin fer amb l'Estat per a contenir i canalitzar la protesta al carrer. Volem socialitzar un discurs polític alternatiu al discurs dominant del sobiranisme liberal, el projecte independentista d'una república que trenqui amb les imposicions del capitalisme que s'ha conduït a l'actual situació de depauperació i dependència, i la construcció d'una independència que conquereixi tant la sobirania política com l'econòmica. Volem construir aliances en tots els sectors amplis d'esquerres que puguin compartir els objectius de la nostra proposta. En aquest sentit, ens enfrontem al doble repte de posicionar el gruix de l'anticapitalisme i l'esquerra enfront la qüestió independentista i a l'hora de posicionar el sobiranisme d'esquerres en unes coordenades de defensa clara dels països catalans i d'una alternativa política de plena sobirania i transformació social. En certs discursos sobre els beneficis de la independència, creiem que es pot crear la falsa il·lusió que la independència ho canviarà tot. I no és cert. És per això, també, que engeguem aquesta campanya amb la intenció d'incidir en una conjuntura d'agudització de les contradiccions nacionals i socials. En definitiva, volem socialitzar un programa polític. I és que els fets i esdeveniments que es van donant ens fan veure que el govern de la Generalitat no farà una consulta sobre la independència. I si la fa, no serà capaç d'afrontar les conseqüències d'un sí, és a dir, el procés de desobediència que se'n deriva. Perquè la patronal ha expressat el seu programa al respecte, no a l'autodeterminació, sí al pacte fiscal, i perquè Convergència i Unió depèn del suport financer i mediàtic de la patronal. Creiem que cal denunciar el fet que Convergència i Unió utilitzi el desig popular d'independència per, primer, estendre una cortina de fum sobre les retallades i, segon, per pressionar Madrid per un pacte fiscal que no resol el conflicte. D'altra banda, creiem que l'aposta per un nou autonomisme al País Valencià i a les Illes és tornar a caure en errors del passat. El govern Lerma i els tripartits balears ja han demostrat els seus límits pel que fa a garantir els drets nacionals i socials. Rebaixar els plantejaments polítics per l'ansietat per desallotjar el PP del poder pot ser atractiu en el curt termini, però frustrant a mig termini, quan es veien els límits de tot plegat. Resumint, anem amb l'objectiu de, primer, retornar al poble la veu que va tenir en les consultes per la independència o l'11 de setembre passat i que la institucionalització del procés ha segrestat. Contrarrestar la passivitat popular que ho confia tot a la via institucional i difondre el discurs que és la mobilització popular el que ens pot conduir a la independència i no les negociacions a nivell institucional. Segon, convertir el poble en protagonista del procés i no en espectador. Tercer, donar al procés un caràcter de revolució democràtica. Quart, explicitar el conflicte de classes subjacent al conflicte nacional. Els que ens espolien, empobreixen, desnonen, atonyinen i privatitzen són els mateixos que ens neguen el dret d'autodeterminació, PP, Convergència i Unió i Partit Socialista Obrer Espanyol. I cinquè, socialitzar la necessitat de la desobediència a les lleis per obtenir la independència. I també anem amb un programa mínim que adopti la confrontació de classe entre l'autodeterminació del poble i el procés sobiranista de les èlits, el rebuig a la Unió Europea, el rebuig de les retallades i la defensa del treball i els serveis públics i, en darrer, la construcció d'una dinàmica social i política per al conjunt dels països catalans. Aquest país ha avançat única i exclusivament quan les classes populars s'han implicat en la solució i resolució de les crisis. Fiar el futur d'aquest país a les èlits és alguna cosa més que un suïcidi. I l'altre també, òbviament, ple suport perquè per nosaltres la independència no és un punt d'arribada, és un punt de partida, efectivament, per canviar-ho tot i per independitzar-nos per allò que avui malmet el país
i per allò que avui trinxa les condicions de vida i treball de la majoria social, que és l'estat espanyol com a estructura de poder i dominació, els mercats financers, que hipotequen l'economia del nostre país, i per independitzar-nos també d'una vegada per totes de la nostra pròpia oligarquia que fa anys que s'enriqueix amb el sofriment del nostre poble. Gràcies. El que planteja és el procés d'independència com un procés de ruptura, com un procés de trencament, no només respecte a l'estat espanyol, sinó, i aquesta diríem que és una de les grans virtuts, respecte a la Unió Europea, respecte a les institucions financeres internacionals, respecte a les institucions militaristes internacionals. El segon eix important de la campanya és que planteja el procés d'independència com la possibilitat de construir un nou espai d'esperança. És a dir, la independència nacional com el primer pas cap a la construcció d'un model de democràcia social i econòmica, amb el que el poble agafa les regnes del seu present, del seu futur. El que no farem és repetir, arrossegar peatges com els que venim arrossegant des de la transició per haver renunciat a la ruptura i per haver optat per la via del pacte. Avui els treballadors estem patint unes retallades que es venen impulsades per la Unió Europea, per la Troika, i que pretenen amb això esborrar totes les conquestes dels treballadors. Per això diem prou, ni un pas enrere, visca la lluita de la classe obrera. Com a dona, com a treballadora, com a membre de les classes populars, crec que es cal un projecte d'independència fet des de baix, fet amb la gent que pateix i que lluita dia rere dia i des de la base. I enfront d'un sobiranisme interclassista o d'un sobiranisme folclòric, ens cal un projecte de sobirania de classe, en un sentit econòmic, en un sentit d'autodeterminació territorial, cultural, del cos i del procés de treball. El sobiranisme desclassat i transversal s'està apropiant de les paraules i els està traient el significat. Pensem que autodeterminació i sobirania tenen un significat que no és el que està emprant la dreta catalana en aquests moments per intentar liderar o hegemonitzar el procés de suposada transició nacional, que estem segurs que si està a les seves mans no ens portarà enlloc. I en el cas concret de l'habitatge, com comentava el Manel, constatar que les institucions europees, espanyoles o qualsevol tipus d'institució que es construeixi sobre un mode de producció i dominació com el capitalista no té res a veure amb la sobirania, amb la capacitat que tenim com a treballadors i treballadores de decidir què volem fer amb els nostres recursos, amb la nostra força de treball, i en la mesura en què només siguem això, força de treball, que pugui ser llogada per un o altre capitalista, ja sigui català, espanyol, europeu, aquest procés no ens portarà cap a la construcció de cap tipus de sobirania i cap tipus d'autodeterminació. Perquè no confiem i no podem confiar per la construcció del país els mateixos que s'estan retallant els serveis socials, que s'estan retallant la sanitat, que s'estan retallant l'educació, que s'estan pujant les matrícules universitàries i pujant el transport, els mateixos que estan pactant reformes laborals que ens condemnen a treballs gratis de becaris i a la temporalitat més precària, i a més la seva solució als problemes juvenils és enviar-nos a servir cafès a Londres. Nosaltres volem la independència, sí, a Rambo la independència, però sense perdre de vista el marc nacional que treballem i que demostre l'abast de la nostra militància. Centenars de joves organitzats arreu dels països catalans que lluitem per un aprofundiment democràtic que implica una participació dels joves en el procés i que implica a la llarga que la política dels joves l'hem de fer els joves i per als joves. I que lluitem per acabar en el sistema patriarcal de dominació de l'home sobre la dona, lluitant per l'alliberament social i per la construcció d'una societat realment feminista. I per això, com han dit els nostres companys, ens adherim a la campanya perquè volem la independència, però sempre per canviar-ho tot. La campanya tindrà el seu inici amb un acte amb representació de moviments populars d'altres pobles del món que es realitzarà el proper dissabte 20 de juliol a les 19 hores al Teatre Micalet de la ciutat de València. Participaran membres de moviments populars d'Euskal Herria, d'Escòcia, d'Andalusia, de Grècia i d'arreu dels països catalans. La campanya es precedirà d'un seguit de mobilitzacions descentralitzades arreu del territori prèvies a la diada de l'11 de setembre. I aquesta primera fase culminarà en la realització d'una manifestació d'àmbit nacional el proper 19 d'octubre a la ciutat de Barcelona. Volem deixar clar que aquesta mobilització vol defugir en tot moment de comparacions amb altres iniciatives que es puguin engegar des del sobiranisme. La campanya no pretén ser la contraprogramació de res, sinó una eina per la difusió dels nostres plantejaments polítics.